gravant ja? No graves? Sí. Sí, està gravant, no l'he dit. Molt bé, vinga, vas gravant-la. La Judit està agafant la bola. Se'n va per allà. Se comença. Se prepara. I... se'n va i... mira la pilota. I mira quants punts té. No, quasi. No ha pogut agafar. Que no ha agafat la pilota, quasi. Filma'm allò. Cesc, jo. I ara el papa s'agafa la pilota. Mira aquí, agafes la pilota, mira aquí. Sí. Aquí. Vols que I agafes agafa la pilota. Pesa molt. I ara... Se l'agafa. Això. That's not fair. You do that for chess. I mira tu. Pensava que me tocava això. I agafa una altra vegada. Pensava que me tocava jo. Toca tu, Cesc. Tu que tocava?